Hola, benvinguts, com sempre, al programa Singulars. Amb el que portem de crisi, les entitats financeres espanyoles haurien rebut en ajudes directes el 21% del PIB, és a dir, de tot allò que produeix Espanya en un any. Uns 216.000 milions d'euros. I quants en tornaran, es pregunten? Doncs ja es veurà, si és que s'arriba a saber mai amb exactitud. Aquest despropòsit, com saben, no té culpables i els mandataris continuen prioritzant els bancs per damunt de les persones. No és estrany, doncs, que no es revaloritzin les pensions. Ja se sap que, com passa en la liquidació d'un banc en fallida, els primers a cobrar són els més poderosos. Per tant, el mateix model s'aplica a la societat. Les ajudes a les entitats financeres gestionades de la pitjor manera, amb connivència política, té una relació inversament proporcional als recursos públics que es dediquen a l'ensenyament, a la investigació i a la salut. Sempre queda bé en qualsevol discurs oficial dir que invertir en educació és invertir en futur. El problema és quan el discurs no correspon a la realitat. I això és així perquè els pressupostos educatius a Espanya han perdut més de 6.300 milions d'euros des del 2010. Però bé, també es guanyen eleccions mentint. I de les mentides en surten ministres com José Ignacio Wert, el mateix que vol espanyolitzar els nens catalans. Els vol espanyolitzar tant que fins i tot voldria que poguessin passar l'ESO i el batxillerat sense haver-se d'examinar de català. És a dir, el ministre d'Educació espanyol vol aplicar el franquisme en democràcia. I tot això passa quan Catalunya té un abandonament educatiu prematur o fracàs escolar del 26%, i Espanya el té del 26,5%. Podem estar contents. Només hi ha un país a Europa que superi aquestes xifres. Malta, amb el 33,5%. Amb tot, s'ha de dir que quan hi havia el dorado de la construcció desaforada, l'abandonament superava el 30%, segons dades de la Fundació Jaume Bofill. Quan es parla d'higiene democràtica davant la ludopatia del casino financer i es mira cap a Islàndia, i quan es parla de fracàs escolar i de qualitat a l'ensenyament, la referència és Finlàndia. Finlàndia és on mirarem avui nosaltres, i ho farem amb un dels poquíssims especialistes que hi ha a Catalunya sobre el sistema educatiu finlandès. Ell és Xavier Melgarejo, psicòleg i doctor en pedagogia, exdirector del Col·legi Claret de Barcelona i membre de prestigi del Consell Escolar de Catalunya. Així és que, comencem. Benvingut, senyor Melgarejo. Gràcies per convidar-me. Gràcies per seguir, per favor, l'acompanya. Aquesta és la seva cadira. Senyor Melgarejo, nosaltres no teníem intenció de parlar del ministre Wert avui. Però vostè ja sap què ha passat les últimes hores, aquest esborrany de llei que em sembla que es diu de millora de la qualitat de l'ensenyament a Espanya, i en què, segons aquest esborrany, si algun dia doncs, arribés a llei, doncs el català passaria a ser la quarta opció a Catalunya i fins i tot els alumnes podrien aprovar l'ESO i el batxillerat sense haver-se d'examinar de català. Vostè, que és un prestigiós pedagog, doctor en pedagogia, què li sembla? Bueno, si és veritat, el que circula d'aquest esborrany, d'aquest borrador, em sembla una bestiesa, un atemptat contra la nostra identitat, evidentment, i un desig de recentralitzar pues, tot el procés educatiu a Espanya, que suposo que és una de les idees. I la segona cosa, que vostè ha dit molt bé el títol d'aquest borrador, parla de qualitat, no parla ni d'equitat, no parla de res més. Aquí hi ha una idea, en el fons, de construir una societat de molta qualitat, encara que sigui a dos, tres o quatre velocitats, amb gent doncs, que pugui tirar molt del carro i gent que, si es queda pel mig, doncs, potser no serà tan perillós per aquest model. No? I després hi ha el tema doncs, de que, amb aquesta situació actual, aquesta llei pot aprofitar doncs per intentar danyar la identitat també, no solament de Catalunya, sinó d'altres comunitats, i recentralitzar el país amb els seus objectius que tinguin. Senyor Melgarejo, em sembla que està universalment acceptat que el bilingüisme és positiu. Sí, tots els estudis parlen, però tots, de que la capacitat de dominar no una, sinó dues o tres llengües incrementa el coneixement
exponencial doncs, del llenguatge, no? És a dir, que el conèixer una llengua ajuda a conèixer l'altra, perquè hi ha estructures comuns i estructures que són diferents, però ajuda. Per tant, és una tonteria, bueno, perdoni l'expressió tonteria, però crec que és una tonteria, doncs, intentar doncs, que les persones d'un país no dominin una, sinó dos, tres o quatre llengües, que seria l'ideal, no? Que poguessin dominar quantes més millor. Les persones amb una mica de sentit comú veuen que en la diversitat hi ha riquesa. Sí, sí, clar, evidentment, però potser no és aquest el pensament dominant en aquest moment en el partit hegemònic a l'Estat, no? Potser no és aquest, no? No ha estat sempre així, per exemple, a l'Estat espanyol, però en aquest moment, per la situació que hi hagi, per la situació del context actual, pues, suposo que l'educació és un vector extraordinàriament important d'actuació per ells, i certament la idea suposo que deu ser, mira, el català releguem-lo o deixem-lo en un cantó, català, a veure, hi ha altres llengües de l'Estat, i el castellà com a pal de paller de l'Estat. Suposo que la seva idea és aquesta idea que hi ha de, que tenen, no? Doncs de castellà, la segona llengua, diguem, estatal oficial, i l'anglès, no? Bé, però això jo crec que va contra tota la política educativa que hi ha hagut de pacte aquí a Catalunya, que ha sigut la integració precisament lingüística, de crear una sola comunitat. I aquí hi ha el perill doncs, de que això porti divergències i que trenqui el model nostre absolutament. Vostè ha estat director de l'Escola Claret, oi? Sí, senyor. Durant bastants anys. 9 anys, sí. 9 anys. Vostè ha tingut mai algun problema lingüístic? Jo no. Bueno, jo particularment no. Com a director, que sap la vida del centre. Hi havia moltíssimes famílies que eren d'origen nascudes aquí, i moltes també nascudes fora, i tothom sempre manifestava la seva il·lusió perquè poguessin integrar-se bé aquí i, per tant, conèixer la llengua bé d'aquí, de Catalunya. Per tant, i em deien, escolti, si no la coneixen no s'integraran bé, els meus fills no es formaran part d'aquesta societat. I la gent, no, jo aquests 9 anys, jo no vaig rebre gent que em vingués dient, escolti, no, jo el que vull és una altra cosa. Això és la meva experiència, però la meva experiència és aquesta. Requisits per a una relació a llarg termini. Número 1. Confiança. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. Senyor Melgarejo, perdoni si m'equivoco i si no m'equivoco, i si m'equivoco vostè em corregeix amb tota llibertat, per favor. Per tant, si veiem que el model no és el problema, es pot entendre que el que hi ha aquí és una ideologia que vol excloure? És molt probable que sigui així, no? O sigui, a veure, fixi's que aquest esborrany que ens està arribant ara, primer ha sortit després de les eleccions a Catalunya, que no han sigut abans. Segurament deu ser per alguna raó, no? Perquè no hi hagi unes conseqüències sobre l'electorat. I després m'imagino que la situació deu ser tan greu a nivell econòmic a Espanya i a tot arreu que és probable que vulguin aplicar aquesta llei tan de pressa com puguin i tan ràpidament com puguin gestionar-la, perquè no saben com pot acabar l'Estat en 1, 2 o 3 anys. I hi ha el perill que si la llei no es fa molt ràpid com ells volen, doncs potser pugui caure el govern, no pugui veure qualsevol situació i els hi pugui passar com el que va passar, ja els hi va passar amb la llei de qualitat, si se'n recorden vostès, amb el senyor Zapatero, que quan va pujar en el poder el primer que va fer va ser derogar-la i tancar-la. Per tant, ara el que crec que m'imagino deuen voler és tan de pressa com puguin activar-la i posar-la en acció, perquè si passa alguna cosa no es pugui, m'explico, tirar enrere, sinó que sigui un fet consumat. Vostè és una, jo he dit, un dels pocs especialistes que hi ha en educació de Finlàndia, i dic això perquè normalment sempre, quan es parla, per exemple, d'higiene democràtica, com he dit en la introducció, sempre mirem cap a Islàndia, no? I quan es parla d'educació tothom parlem de Finlàndia. Finlàndia, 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 Finlàndia. Però resulta que poques vegades s'ha explicat al gran públic en què consisteix l'educació a Finlàndia. I per això nosaltres l'hem convidat avui. Però m'agradaria que els telespectadors sabessin, abans d'entrar a aquesta magnífica presentació que vostè ens ha preparat, que sabessin que el viacrucis que vostè va patir
per poder saber exactament quin era el model educatiu de Finlàndia. Perquè m'equivoco si dic que a vostè cap institució el va ajudar per saber aquest model? No, no, jo vaig descobrir aquest tema de Finlàndia perquè després de fer moltes coses a l'escola, algunes que havien funcionat bé, però hi havia un percentatge de gent que ens fracassava, com vostè molt bé deia, no? I jo m'havia fixat, i hi havia estudis que ja ho reafirmaven, que tenia molt a veure amb nois i noies que no dominaven bé la competència lectora, que quan acabaven els estudis bàsics deien, bueno, però si és que no sabien interpretar un text, no sabien llegir-lo, clar, fallaven en tot, en matemàtiques, en ciències, i després, pobra gent, doncs eren nanos que es perdien perquè no podien acabar una FP, no podien fer res. Per tant, això era bàsic i estratègicament vital descobrir-ho. I el 92 va sortir una publicació de la IA, que és una organització de mestres, no de governs, sinó de mestres, que havia fet la primera avaluació internacional sobre competència lectora. I aquesta gent ho va fer-ho als 9 anys i als 14. I, bueno, doncs el país que sortia davant de tot, que davant té, era Finlàndia, en els dos àmbits, en les dues edats. No hi havia dades de Catalunya, hi havia dades d'Espanya. Als 9 anys Espanya estava al 14 i quan arribaves als 14 anys, doncs Espanya estava al 23 o al 24. És a dir, hi ha hagut una baixada. Clar, jo el primer que dic és, bueno, què fan els finlandesos? Coi, perquè aquests estan tocant alguna cosa. I clar, la gent em anava dient, això és el fred, això és no sé què, però jo deia, bueno, però si és fred, com és que els suecs no tenen els mateixos resultats, o els danesos, o els russos, que encara tenen més fred, no? Aquí hi ha alguna cosa que seria interessant. I, bueno, pues al final, pues, perquè a vegades l'univers conspira amb tu, vaig tenir moltes ocasions de trobar gent que em va aconseguir contactes personals a Finlàndia, i el que vaig fer jo, pues, va ser invertir tots els meus recursos en viatjar durant molts anys, però com que jo no sóc un docent, o sigui, sóc una persona del món educatiu, els nostres sous no són com aquests de la banca que vostè parlava, doncs clar, jo he tingut que fer-ho com ho he pogut. I m'han ajudat moltíssim els finlandesos. O sigui, els finlandesos són els que realment m'han ajudat més. Quan anava, per exemple, a entrevistar-me amb algú, moltes vegades em deien, i vostè per què ho fa, això? Vostè per què ho fa? I jo deia a mi, pues, que m'agradaria ajudar primer a la meva escola, però després al meu país, a tots els nanos i als meus companys, professors, i pues, aleshores m'ajudaven. És a dir, quan la gent sabia per què ho feia, i li puc dir que des de batlles, d'ajuntaments, bibliotecàries, professors universitaris, degans, polítics, del Ministeri d'Educació, inclús del Ministeri, me'n recordo que una senyora que em va donar les lleis d'educació del país, que no les trobava enlloc, li vaig demanar si m'ho les podia afavorir, facilitar, em va dir, diu, per què ho fa, per què ho fa tot això? I jo li deia, miri, per aquesta raó. I la dona em va dir, pues ara li vaig a buscar tot. O sigui, la gent m'ha ajudat molt quan sabia que jo volia ajudar, o volia millorar, o almenys ajudar, o el que pogués, doncs aquí, quan jo deia això, doncs les portes se'm van anar obrint una darrere l'altra. Fixi's la diferència, eh? Els finlandesos l'ajuden i els d'aquí no. Sí, sí. Bueno, si li expliqués, per exemple, no fa molts anys va haver-hi una reunió del Ministeri d'Educació d'Espanya i el govern finlandès, a facultats, el que seria el Ministeri d'Educació de Finlàndia, doncs perquè els finlandesos voldrien ajudar. I no li dic de broma. Voldrien, voldrien ajudar. I aleshores van pensar, doncs, en un programa per pensar, per explicar, doncs, les seves propostes i tal, i la van convocar a Madrid, van anar-hi, evidentment, amb el Ministeri d'Educació d'Espanya, i, bueno, els finlandesos van posar en contacte amb mi i em van dir, vine, vingui vostè a la reunió, perquè vostè al final expliqui una mica les diferències i el que podríem fer, i així ens tanquem la reunió. Doncs qui em van pagar el viatge van ser els finlandesos, qui em van pagar l'estada van ser els finlandesos, i qui em van pagar el que va valdre, doncs, la conferència van ser ells. És a dir, al final, doncs, jo ho dic així amb tot el carinyo, no? Qui realment m'ha ajudat i per mi ha estat un honor, doncs han sigut ells, no? Senyor Melgarejo, de veritat, tenia ganes de veure la seva presentació i vostè me n'ha fet agafar més de ganes, d'acord? Anem a la pantalla, li sembla? Sí, gràcies. Per favor. Vostè mateix, vostè mana, té el comandament. Bé, doncs, anem a explicar una mica, primer de tot, algunes característiques
dels finlandesos, perquè clar, primer hem d'entendre una mica qui són aquesta gent, que tenen, que potser tenen algo raro, no? O són, perquè clar, al millor sí, els finlandesos viuen al nord d'Europa, d'acord, al costat de la península escandinava, estan, tenen de frontera a Rússia. Això és molt important, abans era la Unió Soviètica, no? Rússia és un país immens i que se'ls ha tingut amb ells guerres contínuament, amb Suècia, que el té també al costat, i Noruega, que té un petit tros al nord. Són una gent doncs, que tenen una llengua d'origen que no és indoeuropeu, és a dir, la llengua no és com la major part doncs, de llengües que hi ha a Europa, sinó que ve del centre d'Àsia. I aquesta llengua, com és possible que hagin anat a batalla? Pues perquè els finlandesos van migrar des d'allà per el que era abans els països bàltics, i abans hi havia un pas entre els països bàltics i Finlàndia, i van passar per allà. I ara estan doncs, concentrats bàsicament a la península, doncs, a lo que és la Finlàndia. No? A Finlàndia hi ha tres grans comunitats, que són els lapons molt petits, els lapons eren els que vivien abans a la Lapònia, més al nord, que deuen ser els originaris habitants de lo que és Finlàndia, els suecs parlants, que són un 6% de la població, i que són, ara ho explicaré, dels descendents de la comunitat sueca que havien manat en el país. I després el 94% restant són finesos de parla finesa, però tots són finlandesos, no? Suècia va ser, o sigui, Finlàndia va ser província sueca durant 800 anys. Aquest estat va estar així, és un estat, doncs, l'estat suec molt centralitzat. Després, cap al segle XV, comença tot el tema de la reforma luterana, que és molt important, perquè aquí és la primera vegada que es tradueix el suec, la Bíblia i el finès, i això fa que la llengua de cada un d'aquests països es desenvolupi per escrit a partir d'aleshores. I a més és important perquè el luteranisme demana i d'alguna manera percep la vida a través de la lectura de la Bíblia. És a dir, tu solament et salves si saps llegir. Saps llegir. I això és molt important. I que Espanya se la va saltar. De totes, no? Aquí es salvaves si sabia llegir el mossèn, que era el qui t'interpretava la Bíblia, però allà havies de saber llegir. Per exemple, al segle XIX, a 1808, per exemple, els mossèns, el que eren luterans, una de les proves per casar-se era que obrien la Bíblia i tant l'home com la dona havien de saber llegir un tros. Si no sabien llegir, no es podien casar. Això volia dir que s'havia d'ensenyar aquesta gent tots a llegir. I per tant, les dones, per exemple, i els homes, tots sabien uns rudiments, com a mínim per poder llegir la Bíblia, doncs fa molt, molt de temps. Això ha fet que especialment les dones hagin pogut avançar molt més en aquests països degut a que han tingut accés a la cultura molt abans. Però el luteranisme no pot ser la raó per la qual Finlàndia està tan bé, perquè si no, tots els altres països luterans també estarien igual. Per tant, no ho pot ser. Però és una variable que és interessant conèixer perquè atreu, d'alguna manera, la gent cap a la lectura. Bé, aleshores, els finlandesos tenen uns valors. Bueno, a nivell d'història he comentat quatre coses. Cap a 1808, Suècia fa una cosa, que és que entra en guerra contra la Rússia i aleshores Rússia els esclafa. Rússia és una màquina enorme que ens construeix i aleshores esclafa aquesta gent i es queda Finlàndia, Rússia, durant 200 anys. Aleshores, els russos van jugar molt bé les cartes, qui manaven en el país eren aquesta minoria sueca, i van començar a activar el desenvolupament del finès com a llengua i a les escoles per contraposar-ho a aquesta minoria, i al final va acabar doncs, que el finlandès m'explico, dominant, no? Fins que arriba l'època de la revolució bolxevique i aleshores aprofiten els finlandesos i trenquen els lligams amb Rússia. Avancem, Xavier, sí. Bé, llavors, sí comentar que pels finlandesos la responsabilitat és molt important, la honestetat, l'equitat, l'eficiència, i que aquest país per sobreviure, especialment a partir dels anys 70, va pensar que una cosa essencial era el domini de les seves llengües. Això que parlava vostè, si era important o no. Domini de les seves llengües, de les seves. De les seves, No de les seves. Per tant, era una prioritat nacional estratègica el domini d'això. Van pensar que si hi havia una guerra al final amb la URSS, sap vostè que als 70 hi va haver moments molt crítics, doncs segur que la URSS els menjaria, com havia menjat tots els països, i l'única manera de sobreviure era que el país dominés molt bé i estimés molt bé les seves llengües nacionals. Ja veus.
interessant, no? Ja veu, ja veu. I després, a nivell posterior, hi ha hagut una política de societat del coneixement, de crear una societat del coneixement perquè, d'alguna manera, pugui tibar d'aquest món futur que s'està esdevenint amb la globalització. Bé, seguim. Aleshores, bé, realment Finlàndia és un país tan això, significatiu educativament. Doncs miri, en aquesta prova que jo els he comentat de la IEA, doncs van ser els primers en competència lectora. De la competència lectora, sí. Però després també PISA, que és una organització finançada pels governs, sí, ha fet proves d'aquest tipus. I també els hi han sortit doncs, tercers, segons en ciències, segons en matemàtiques, i després, a més, el 95% dels seus alumnes, diguem, d'ESO, són graduats o es graduen. Clar, són uns nivells que no pot ser l'atzar. Vostè no pot estar a dalt de tot sempre. I això durant molts anys, eh? Durant molts anys. Durant molts anys, miri, des del 92 fins ara. És a dir, estem parlant de 20 anys en què aquests resultats contínuament sempre estan a dalt, a dalt, a dalt. Però això és pràcticament inigualable, eh? No, bueno, hi ha països, per exemple, com Corea o Singapur, que tenen resultats bons, o Xina actualment, Hong Kong, per exemple, els resultats d'alguns llocs. Però el que fa bonic el cas finlandès és que aquests nens i nenes que tenen aquests resultats no ho fan matxacant-los, com ho fan, com per Corea, exemple, Corea o com Japó, que tenen allà, han d'estar estudiant, sí, sí, com a bojos, i com a... sinó que els, sí, nanos, sí, estan en un ambient maco. Pot entrar més, sí, a dins de la... Bé, aleshores, perquè vegin vostès, hi ha a nivell de nivells, en aquestes proves PISA, per exemple, hi ha doncs 6 nivells, d'acord? I n'hi ha un que és un -1, que vol dir que no s'entera de res, per dir-ho d'una manera. Menys 1 seria que no s'entera de res, de res, de res. I aleshores hi ha doncs, unes escales que van pujant fins a un nivell excel·lent. Si volen vostès, jo en el meu estudi vaig comparar els finlandesos especialment amb els països nòrdics, perquè si hi ha alguna cosa diferent de Finlàndia dels nòrdics, al comparar-ho amb ells era com podia trobar, sí, la variable significativa. Sí. Perquè entre Finlàndia i Espanya és tan diferent que, clar, hi ha tantes coses, però això també em servia de punt de referència. Fixi's vostès que de nivell molt baix a Finlàndia hi ha molt poca gent. És a dir, tenim un percentatge molt baix, m'explico, de persones que no s'enteren a nivell, doncs, de, per exemple, de competència científica. En canvi, fixi's els resultats, m'explico, de nivell baix que tenim aquí. I si li sumen nivells mitjos baixos, doncs ens trobem uns resultats realment molt negatius. I fixi's al revés, és a dir, amb els nivells d'excel·lència. Tenen un nivell d'excel·lència molt gran, que si sumen els tres primers és la meitat de la població. És a dir, la meitat de la població, la meitat dels nois i noies que estan a les aules de Finlàndia tenen un nivell notable excel·lent. A nivell de coneixements, és a dir, a nivell de competències... Més de la meitat. Més de la meitat. 54, I això no passa amb, per exemple, Suècia, Noruega, Dinamarca, i tampoc amb Espanya ni Catalunya. Els nostres resultats, i això ho dic perquè a vegades es diuen coses que no... són molt semblants, molt, a, per exemple, països com Suècia o Dinamarca, que inverteixen molt més. Per tant, el sistema nostre és dolent perquè té un fracàs escolar molt gran, però a nivell de lo que són competències, o diguem, de com... De sí, són semblants. Per tant, Suècia, veure, Suècia, i que veurà vostè després qui dedica moltíssim més recursos que no nosaltres. I ja no li dic, perquè no hi cabia la gràfica, Dinamarca, sí, o Noruega. Noruega és brutal, i és molt més semblant, m'explico, que no. Finlàndia és el diferent, diguem, d'ells. Sí, sí. I, en canvi, és el que menys, diguem, recursos econòmics té. Igual passa a nivell de competència lectora. Fixi's vostès que a nivell molt alt tenen el 50% de la població. I nosaltres doncs, tenim un 25-26%. Aquí, zero, i aquí, a nivell zero, baix, zero, ningú. Zero, És a dir, que tenen uns nivells d'excel·lència molt alts i tenen un nivell de fracàs doncs, molt, ho veuen vostès, de nivell de qualitat molt baix. Jo crec que això, perquè vegin una mica, doncs, que realment sí que és interessant, m'explico el model. I mirin, si volem entendre per què allò funciona tan bé i altres models, inclús el suec o altres, no tant, i el nostre, per descomptat, hi han tres teories que expliquen com funciona un sistema educatiu. Una diu, i són molt diferents, i és important que vostès almenys coneguin. La primera teoria diu que és impossible entendre que és un sistema educatiu perquè és molt complexa. La segona diu que el sistema educatiu és solament el sistema escolar, que és el que fa servir pues, la major part d'estructures, de ministeris, etc. i de la consciència que té la població.
però hi ha una altra teoria que parla de que ha de ser el sistema, ha de ser totes aquelles estructures que ajuden en el procés educatiu a la vida, m'explico, de les persones. Que això inclou la comunitat, les estructures socials i el sistema familiar. Aquestes estructures, quan vostè les veu i ara les mirarem, entrarem aquí dintre, a Finlàndia, i veurem a veure què passa cada una. Però, a més, el que està ben pensat a Finlàndia és que està tot encaixat de tal manera que, com un engranatge d'un rellotge, faci girar tot en la mateixa direcció. Però en el nostre cas, per exemple, aquests engranatges no estan ben coordinats i es frenen entre ells. Anem-hi. Bé, anem a entrar en un d'ells, la família finlandesa. Bé, la família finlandesa es considera la primera responsable de l'educació dels fills. La primera? La primera. O sigui, els pares se senten molt responsables de l'educació. És curiós perquè a Finlàndia moltíssima gent està més separada que aquí o divorciada, i això és una cosa que a mi primer em va sorprendre, perquè quan vaig anar allà vaig dir, hosti, aquí tothom està divorciat. Estava en una classe una vegada i els nanos, així parlant amb ells, em diuen, bueno, aquest que ve és la meva mare, aquest és el meu pare, però segon o tercer. Clar, jo vaig dir, hosti, però què passa aquí? I vaig mirar i el 70% de la gent està separada. 70, no, no una, sinó dos, tres, quatre. Jo, perdonin, al·lucinava, deia, però com pot ser que amb un desgavell, desgavell familiar així, sí, sí, vagi tot bé? Perquè no m'equadrava amb els meus esquemes, no? I jo, doncs, no ho entenia. I bé, la clau està en que el que hi ha és una gran protecció de l'Estat vers la mare i els infants. El que hi ha és que a Finlàndia es vigila molt que els nens estiguin ben cuidats. No hi ha cap família on falti menjar. No hi ha cap família on hi hagi un problema de... Bueno, hi ha un 4 o 5% de pobresa infantil. Hi ha un control de l'Estat sobre què es fa a les cases, que aquí és inimaginable. Quan una persona té una criatura, al cap d'unes setmanes ve un assistent social i una infermera a casa. Sí? I venen a les cases i miren a veure aquell nen si està ben cuidat. Si doncs, a casa hi ha una habitació... Sense que se'ls cridi. Sense que se'ls cridi, ells es presenten. Ells es presenten perquè a vostè li donaran uns diners per ajudar aquell criu. Però a canvi d'aquells diners, vostè, que és responsable d'aquella vida, i que per tant és la seva vida, i és el tresor del país, que és aquella criatura, vostè ha de cuidar-lo. Vostè ha de tenir, doncs, no sé, tot net, el nano ha de créixer en un ambient sa, saludable, vull dir, hi ha d'haver-hi menjar, l'Estat dona diners a les famílies per això, però l'Estat també controla que hi hagi, m'explico, aquest tipus de seguiment. I per tant, la família doncs, ho vigila molt, no? I la gent s'hi implica molt. I després hi ha tota una política de fer compatible la vida familiar i laboral. Això aquí, doncs, com vostè veu, no hi és, no? O sigui, ni l'una ni l'altra, Ni l'una ni l'altra, perquè aquí apliquen aquesta austeritat que vostè ja sap sí. On ens porta. Bueno, doncs tot això ajuda enormement a que, a més, doncs, la família... A les famílies ja és molt. La gent va, cada setmana, un 80% de les famílies va a la biblioteca a llegir. 80%, eh? A la biblioteca, no al bar. A la biblioteca? No al bar, sinó a la biblioteca. Paper, llegir paper. Paper, eh? Sí, senyor. Van a llegir. I això es fa a tot el país. És espectacular. Per què? Perquè els importa molt créixer, aprendre, desenvolupar-se, i que els nois i noies els vegin fent això. I els nanos em porten un munt de llibres. És al·lucinant de veure, però és així. Però vostè, quan veu aquests nanos que van a les biblioteques, vostè veu que hi van per jugar? No. O veritablement veuen plaer en la lectura? No, veuen plaer en la lectura. Hauria de veure el silenci que hi ha. Sí? El silenci. Vull dir, ara, també les biblioteques, ara ho comentaré, segueixo si li sembla bé, sí, per favor. Endavant. Bé, hi ha tot un sistema sociocultural molt ben muntat, amb una extensa xarxa de biblioteques. És el país que té més llibres del món per habitant en biblioteques públiques. És una bestiesa. N'hi ha moltíssimes, a més, que són autobusos biblioteca, perquè tots els petits pobles, tothom sempre pugui llegir cada setmana un, dos, tres llibres que puguin... Per tant, és molt accessible. Els llibres són propietat de tothom, de l'Estat. Sigui de la universitat, sigui de... Tothom té dret a anar i accedir a totes les biblioteques del país. I es respecten. I es respecten. No s'arrenquen fulles ni se'ls emporten. Vull dir que hi ha, en aquest sentit, una responsabilitat enorme. Bé, i després, a nivell de sistema sociocultural, hi ha molta llibertat perquè especialment la dona pugui escollir
què fa? Si, a veure, em quedo a casa cuidant els crios durant 2-3 anys, els poso una guarderia, si me quedo a casa li donen uns diners a canvi de doncs, jo deixar la feina, si els portem a la guarderia es paga aquesta guarderia, hi ha també unes mainaderes en els pobles petits que es poden portar, total que clar, hi ha una llibertat per a la dona d'escollir diferents opcions que aquí doncs, és inimaginable. No? Després el televisió i cinema és subtitulat, sembla una tonteria i no ho és. Aquí els programes subtitulats i originaris no s'han fet, jo diria que pràcticament mai, va començar durant l'època de la dictadura, per la censura, perquè la gent no sapigués anglès, perquè la gent no sapigués què es deia, perquè la gent no aprengués idiomes, perquè la gent no pogués saber què deia la BBC. Yeah. M'explico? És el franquisme. Pues sí, però un tros del franquisme no s'han acabat d'anar. No, ja se sap. Però hi ha trossos que no han acabat de marxar. I què passa? Que Espanya i Catalunya és un dels països que menys domini tenim d'anglès, m'explico, del món. Fixi's, com que els nens finlandesos tenen subtitulats pràcticament tot, doncs quan comencen a aprendre a llegir, per ells és apassionant entendre-ho tot. I això fa que la lectura, és a dir, la televisió ajuda a millorar la lectura, reforça la lectura, cosa que aquí el que fa és al revés. La inhibeix. Sí, sí. És a dir, que tot el que deia jo de l'engranatge. Sí, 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 sí. I bé, doncs hi ha un suport estatal a la cultura, a l'esport, que hi és, això, no? Això aniria bé que els neoliberals passegessin per allà, passessin les vacances a Finlàndia, no? Però, miri, també és interessant que sàpiguin els espectadors que estan d'acord amb aquest model des del govern de dreta actual al govern més de l'esquerra que hi ha. Perquè és columna vertebral. Perquè és estructura el país. Perquè és columna vertebral. I això està pactat per més d'un 80% del Parlament. Sí. Això fa 40 anys que no es toca. Però aquí cada 4 anys canvien la llei d'educació. I ara veurem què passa. Que quan es canvia contínuament de model, el que fas al final és trencar a l'aparell. Sí, sí. Perquè al final el que provoca és que el professorat, que és qui aguanta una gran part d'aquest procés, doncs no pugui més i peti. Vinga, anem al sistema escolar. Hi haurien moltes coses, però com que tenim el temps que tenim... Sí, sí. Miri, l'escolarització obligatòria comença als 7 anys. Són 9 anys obligatoris, dels 7 i els 16. Els 7, Els 7, no comencen als 6. Per alguna raó, els 7 i no els 6? Doncs comencen als 7, o començaven fins ara als 7, perquè creien que aquesta edat és quan el cervell del nano està més ben desenvolupat per llavors ficar-li canya amb tot el tema de la competència lectora i el que seria organitzar el seu pensament. Jo fins i tot tinc amics meus que són mestres que els deia, però tu no ensenyaràs a llegir el teu abans als 6 anys? No. És així. Sí, sí, senyora Barà. És una cosa que sorprèn. Bé, però... Sí, molt. Sí, sorprèn, perquè aquí hi ha creences que tenim nosaltres que potser no són del tot certes. És a dir, que si comencem abans, o si... Clar, no ho sé, però el que li puc dir és que comencen als 7, i als 7 els hauria de veure. I com una moto. Com una moto. En 2 anys fan un procés sense fer tantes hores com els altres, tantes hores com els suecs, o tantes hores com nosaltres, doncs comencen a llegir amb una enorme eficiència. Clar, però aquests nens de 7 anys a casa han vist Hàbit de lectura. Ah, evidentment, tot això que jo li he explicat. Oi? Sí. Però per això li he passat tot l'altre abans. Perquè si no, hi ha el perill de que la gent digui aquí això és una altra cosa. No, senyors, no es pot entendre això si no veu tota l'engranatge. Aquí hi ha família. Aquí hi ha molt de família. Abans de 7 anys hi ha família. Molt. I per això és tan important aquest fet familiar que jo li comentava. Bé, aleshores, és una escola totalment gratuïta. Tot aquí pot veure vostè que porten llibres, llibretes, llapisos... Tot això ho paga l'Estat. Tot és gratuït. Tot. Ara, això sí. A vostè se li donen 2 llapisos per dibuixar o per pintar. Si després el fa malbé, els pagarà vostè. Però vostè en té 2, m'explico, per començar. I les gomes i a les llibretes, doncs, que toquen. Però després allò s'ha de... M'explico? S'ha de mantenir. Entenc. Bé, doncs, també això inclou doncs, una cosa molt important, que és que des de 1950 tots els nens del país tenen un dinar gratuït a l'escola. Tots. Això ho paga el govern, no amb pressupostos del Ministeri d'Educació, sinó de Benestar Social. Un dinar? El dinar. El dinar el fan tots a l'escola. I gratuït? Gratuït, com aquí, no? I aquest dinar, aquests menús, els organitza el Consell de Pediatria Nacional per tots els nens i nenes, segons les edats, el nivell doncs, que creuen que és millor. Això què fa? Això és la igualtat d'oportunitats que a vegades sentim.
Pues això fa que qui no té els elements... Imagini's, si vostè no té els elements per construir la seva ment, si li falta sucre, si li falta potassi, com vas estar aquest tio? Va estar 7 hores en una classe, o 5? És que no, no, això no pot funcionar. Com avui a Catalunya. Sí, sí. Com avui a Catalunya, sí, que hi ha molts nens que només mengen una nens, vegada al dia. Bueno, sí, i hi ha professors que els han de portar menjar sí. de casa dels professors. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Hi ha, en aquests moments, situacions així. I això és injust. Però, bueno, no hi ha recursos, ens diuen, ja. Per res, però certament això, des dels 50, allà està establert. I això és fonamental, perquè si la gent no pot almenys menjar una vegada al dia, vostè què està fent? O sigui, ja podem demanar a la gent el que sigui. Gràcies a molta gent, comunitats, famílies, professorat, que hi deixa el sou, jo conec algun professor que paga de la seva butxaca, fins i tot, el menjar d'alguns nanos, tant en centres públics com en concertats. Per què? Perquè hi ha gent amb una gran sensibilitat humana. Vostè coneix professors que fan això, eh? Sí. Aquí a Catalunya, aquí, avui, eh? Aquí, ho estan fent perquè jo els conec. Yeah. Bé, aquí hi ha una escola pública majoritària d'alta qualitat. Què vol dir escola pública allà? Perquè potser no és el mateix que escola sí. pública allà. Aquí, en allà, l'escola és de titularitat municipal. És a dir, el dueño, diguem, de la propietat sí. de l'escola és l'Ajuntament, el municipi. Aleshores, el municipi contracta el director. Posa un anunci en els medis de comunicació i diu, necessitem un director que en aquesta escola treballi especialment la música. Com un concurs de sí, headhunters. Sí, sí, pues, sí, sí, i busquen entre els seus aspirants pues, el millor. I aquest és el que contracta els professors i els que organitza. El director és una persona que té una titulació, a més de professor, superior i que és avaluat al Ministeri d'Educació a Helsinki. Bé, aleshores, si aquesta escola, per exemple, no tingués alumnes perquè és un municipi petit i no tenen gent, sí. doncs tots se'n van al carrer i han de buscar feina en un altre municipi. És a dir, que no és un sistema del que seria aquí com aquí, que hi ha doncs, de funcionari. Funcionari, perquè ells tenen el mateix sistema a Rússia i no el volen, diuen, nosaltres tenim aquest sistema i això ens és més eficient. Ara, aquesta gent està garantida, m'explico, tenen un sou molt digne i estan bé, estan amb una consideració social que ja voldríem, doncs, aquí. Són un professorat molt competent, ara ho comentarem una mica més endavant, en tots els nivells, però mirin, per què? Perquè com que aquesta gent s'estimen els nanos, s'estimen molt l'educació i creuen que és tan fonamental i les seves llengües també, doncs ser mestre és un honor. Ser mestre és un honor. És un honor. És que ho és, eh? És que ho és. És que ho és. És que ho és. Per què? Perquè... Ho és. El que passa que les autoritats, algunes no ho consideren així. Per què és un honor? Ni mai ho han considerat doncs, així. Tenen una expressió molt bonica, no? Diuen, els infants són el tresor de la nació. Són els bons a 20 anys d'un país. Ser mestre és un honor. És això, és creure en això. I què passa? Com que tothom estima molt doncs, aquesta professió, perquè la veuen molt noble, tot i que potser no està tan ben pagada com altres, doncs hi va massivament una enorme quantitat de gent que ho vol ser-ho. Gent amb molt bones qualificacions que fan pujar la nota de tall. Perquè la remuneració d'un mestre a Finlàndia és més, menys... Ara després ho veurem amb una gràfica que li passarà. Ja, per favor. D'acord? En aquestes escoles hi ha molta disciplina, feina, esforç, i el que hi ha també és que quan hi ha una dificultat inicial amb un nano, a primer de primària posem pel cap, que ja veuen que aquell nen té alguna cosa, hi ha serveis d'orientació psicopedagògica dintre les escoles, hi ha dentistes, hi ha metges, hi ha logopedes... Dintre l'escola? Dintre, o sigui, dintre, van venint, no són, no, el dentista ve dues vegades a la setmana, sí, sí, o tres, sí, sí, sí. O el metge, però el psicopedagog, o el psicòleg, o la logopeda, doncs normalment estan dintre dels centres. Si són petits, no, perquè els han de fer compatibles amb els del municipi. Però normalment demanen que estiguin dintre. Per tant, en seguida van ajudar, m'explico aquell nano. No volen que es perdi des de l'inici, perquè el perill que hi ha és que un cop ja l'has perdut d'inici, costa molt recuperar-lo. Per tant, els recursos s'han de ficar molt en aquesta línia i pagar-hi molt fort. I després mantenir-los. Mantenir aquests recursos doncs, amb desbobrant classes, amb suport, com ara poden veure vostès aquí en aquesta imatge. Sí, sí. Però clar, tot això doncs, queda molt lluny del que nosaltres doncs, tenim. No? Aquí anem a veure una mica coses sobre... Perdoni, sí, eh? No sé si després vostè en parla d'això, però quants alumnes per mestres hi ha? Això és molt interessant i molt important. Normalment a Finlàndia
tenen uns 15 alumnes per aula, molt més baix que aquí. 15? 15, però si hi ha un nen amb dificultats educatives greus, tipus un autista, tipus, doncs no poden passar de 10. No poden passar de 10. I hi ha tots aquests recursos, a més a més, extras. Això aquí, doncs no passa. En una aula pots trobar de tot. Aquí a 30, ara, eh? Sí, bueno, ara més, no? Però a més... I pot trobar-hi de tot. De tot, de tot. A més, el mestre es troba dintre un munt de persones, de nens, amb moltes dificultats i no té molts d'aquests recursos, m'explico que jo hi ha. Senyor Melgarejo, vostè que és... que considera que ser mestre també és un honor, i vostè ha estat mestre. Sí. Quan veu aquestes dades i les compara amb aquí, i després sent el que jo he dit al principi, que s'han donat 216.000 milions d'euros a la banca, què pensa? Bueno, jo em desespero. Desespera. Jo em desespero perquè, clar, jo m'agradaria que totes aquestes persones que tenim en aquest moment a les nostres escoles poguessin tindre un futur, no? Totes. Perquè totes elles tenen dret, no?, a viure dignament. I clar, quan veus això, doncs, jo em desespero. Ara fa uns dies va sortir una notícia que li volia portar, però al final no li portava, que li enviaré, de dos senyors d'un banc d'aquests americans que els hi han donat com a indemnització, crec que són 15.000 milions de dòlars a dues persones. Jo no ho puc entendre. Jo no puc entendre què passa a nivell d'això, però sí que veig que és que han retallat tots aquests diners que vostè diu, que Espanya dedica el 4,4, dedicava el 4,4% de l'educació, del pressupost del PIB a educació, i ara s'ha retallat a un 3,9. El resto d'Europa està a un 5,5-6% des de fa 30 anys. Tenim un retard que és bestial. Però on ens porta aquesta gent? On ens porta? Bueno, jo no ho sé. No, o sigui, el que veig és que això no es mou, això... Fa molts anys que després comentaré, estem passant d'un cantó a l'altre i això no funciona. O sigui, primer s'han de posar recursos, però és que s'ha de voler creure en l'educació. Creure en l'educació. Creure en l'educació, creure que és un vector per fer desenvolupar totes aquelles persones. Creure que l'important són les persones, com deia vostè, les persones són l'important i no la productivitat. Doncs vinga, anem a parlar una mica, perquè no tenim molt de temps, de despesa educativa. Aquí havia fet aquesta gràfica que parlava, doncs, per veure si és que potser els finlandesos tenen molts mestres. Doncs no, és un dels països que menys quantitat com quantitat té. No és una qüestió tampoc del que s'inverteix aquí i en altres països a nivell d'educació. Certament nosaltres sí que tenim fracàs pels pocs diners que dediquem a l'educació. Finlàndia 54.000, Espanya 46.000. Sí, però si veiés, per exemple, Dinamarca hi dedica 70.000, o Noruega 70.000, i en canvi els finlandesos dediquen molt menys, tenen millors resultats. I amb el que seria, perdó, hores, per exemple, de llengua i literatura, tampoc és una qüestió de fer moltes i moltes i moltes hores, perquè ells fan menys hores que la mitjana de l'OCDE i que Espanya, i tenen millors resultats que no tots nosaltres. Això és interessant, el model educatiu, perquè també té a veure amb el que vostè m'ha preguntat abans sobre lo de la llei nova d'educació o el model. Mirin, l'OCDE diu que a principi d'aquest segle XX, aquests 30 primers anys, hi haurà 6 escenaris possibles d'educació. El primer és el model burocràtic, el segon de mercat, el tercer d'acord de la comunitat, el quart de model d'aprenentatge, del que seria comunitat d'aprenentatge, un model en xarxa i un model de desintegració del sistema educatiu. Si vostè agafa la descripció que fa l'OCDE de cada un d'aquests 6 escenaris i mira quants té cada un d'aquests dos països, pot veure quin percentatge d'aquest escenari o model tenim cada un dels dos. Però escolti, això d'Espanya és per fugir immediatament, eh? És problemàtic. Tenim el model burocràtic que vol dir que al final tot s'ha de fer a l'escola, que l'escola es va engrandint, que ja s'ha de fer llengua, però s'ha de fer educació per a la sanitat, viària, que s'ha de fer tot d'una manera molt estructurada, molt guiada per l'Estat. Tenim moltíssims elements, com veu vostè, d'aquest tipus. També molts elements de mercat. El Partit Popular, en aquest moment, amb aquesta llei nova que vostè m'està dient, parla, fixi's, de qualitat. I aquest es diu model de mercat i de qualitat. I el que vol és desenvolupar aquest escenari i minvar, m'explico, els altres. Però com que a Espanya contínuament anem passant
d'activar aquest o activar aquest altre, el que està passant és que s'activa perquè el mecanisme doncs, està trontollant el de la desintegració. És a dir, que això no salta pels aires de miracle, i no salta pels aires especialment perquè el professorat està aguantant. Però la situació que hi ha és complicada. Els altres escenaris, que serien el d'acord de la col·lectivitat i el de la comunitat d'aprenentatge, són els que tenen actius Finlàndia. Què vol dir això? Pues que la gent, la idea és que l'escola és un centre social important i de pes en la comunitat, i després que l'escola és una estructura per crear aprenentatge, que la gent creï. Per què? Perquè busca la necessitat del coneixement, per tant l'escola ha de generar coneixement, no transmetre'l, sinó generar-lo. Bé, i perquè vegin que les preses de decisions no són tan fàcils, perquè a vegades diuen, oh, per què no es fa aquí, això o allò. Bé, això és una publicació, això està tret d'unes dades de publicacions de l'OCDE. Finlàndia és el país més descentralitzat del món. És a dir, les decisions d'educació es prenen bàsicament a nivell escolar i a nivell municipal, fixi's vostès. Sí. I a nivell del que seria regió no hi ha res, i de l'estat central, fixi's quin percentatge més petit. I miri en el cas nostre. Senyor Melgarejo, en 34 anys que portem de democràcia, que ha governat PP i PSOE, estem en Espanya, si en lloc d'haver de construir aves i aeroports i autopistes i històries, si s'haguessin invertit en canviar el sistema educatiu espanyol, uns altres resultats hi hauria. Seguríssim. Però, aleshores, això és una opció ideològica? És una opció, jo diria, ideològica i de concepció d'estat, absolutament, jo diria, que no és moderna. Primer de tot, no és europea. No ho és, perquè Europa no està dissenyant això. És a dir, aquí no s'ha apostat mai per l'educació. Pues, sincerament, no. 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 Perquè durant tots aquests anys s'ha invertit un 4, com li deia jo, 4, quan tota Europa estava anant a més, a un 5 i pico, a un 6 com Finlàndia. Clar, és que al final les coses surten d'això. Ja, al final hi ha el que hi ha. Hi ha el que hi ha. Endavant, per favor. Les coses són perquè sí. Anem a veure com és aquest professorat o com el formen. Com que és tan honor ser mestre, d'acord, hi ha una enorme quantitat d'alumnes que volen ser-ho. Això fa pujar la nota de tall d'accés moltíssim. Sobre un 10, Finlàndia, els professorats, que la gent que aspira a entrar a dintre, hi ha com una primera fase de criba de notes, tenen un 9 i pico de mitjana. És a dir, són gent que han sortit del sistema amb uns resultats extraordinàriament brillants. Hi ha moltes noies, especialment dones, que tenen notes de 9,9, 9,8. Una passada, és per veure-ho. Però després d'això encara fan una segona criba i busquen gent doncs, amb unes propietats especials. Quines? Doncs amb entrevistes i algunes proves, depèn de la universitat, per exemple, que tingui sensibilitat d'aquella persona. A veure, vostè molt bé, té un currículum fantàstic, però vostè ha estat en alguna residència d'avis, fent voluntariat, ha portat algun casal de nanos... No, per què vol ser mestre? Per què no se'n va fer d'enginyer? Perquè nosaltres volem enginyers, però que tinguin sensibilitat humana i vocació. I vocació. I si no el té, doncs dediqui's a una altra cosa, perquè no el volem. Perquè qui el formem, després ha de servir per tot això. No volem invertir en algú que després no serveixi. I el tercer, doncs hi ha un... O sigui, per ser mestre de primària s'ha de tenir una titulació de màster, és a dir, ha de ser el nivell màxim, diguem, que la universitat, fora del doctorat, dona. Sí, notes de tall, 9,8, 9,9, altíssima. 9,8, 9,9. Sí. Bueno, no totes, de mitjana serà un 9,4, 9,3, depèn de l'any. Però són unes notes que són increïbles. Aquí l'últim era un 5? Aquí l'últim no sé quin seria, però hi ha notes molt més baixes. Molt més baixes, no tant. Potser seria un 6, una nota així. Passem, sisplau. Bé. Em sap greu apressar-lo, eh? No. Em sap greu. Miri, després hi ha uns crèdits de formació que són de molta més, com li deia, horari, que no pas els nostres. És a dir, que hi ha moltes hores de formació i després, una cosa essencial, hi ha moltes hores de pràctiques, però en centres excel·lents. O sigui, ells busquen que les classes de pràctiques les facin en els millors llocs del país. I això vol dir que el professorat d'aquells centres ha de ser el més ben valorat del país, que el director ha de ser una eminència, m'explico, pedagògica a dins doncs, la comunitat, i busquen que
tant a les facultats com on van a fer les pràctiques, aquells alumnes estiguin amb els millors, perquè tenen la creença de que el professor és com un motllo. Si el motllo està molt bé, la peça, m'explico, surt molt bé. Per aleshores, tot el procés està pensat i dissenyat com això. I al final demanen una tesina final de carrera, com una enginyeria, per què? Perquè després et trobaràs amb gent amb molts problemes, amb moltes dificultats, i no tot s'ensenya aquí. Tu has de ser capaç d'investigar, de buscar com sortir-te amb aquell noi que tens amb aquell problema. I això implica una capacitat de recerca i també de raonar pedagògicament la cosa. La meitat d'aquestes tesines són de didàctica, amb la qual hi ha un corpus de didàctica en el país que s'ha creat increïble. Això ho passo perquè vegin que no és per els diners que la gent es fa mestre, perquè els finlandesos, tant a nivell inicial com als 15 anys, com això tant a primària com a secundària, doncs no guanyen proporcionalment tant. És a dir, estan més o menys com els suecs i estaven, fins no fa molt, pitjor que els nostres. Els finlandesos es van posar de vaga perquè volien cobrar més ara, recentment, perquè deien, escolta, si som els primers del món, doncs també ens heu de pagar més. Els nostres cobren una mica més perquè va haver-hi una època, en l'època del senyor Felipe González, que es va fer una aposta per l'educació pública, es va invertir en aquest sentit, perquè era de les poques palanques que ells creien que podria sustentar i aguantar el sistema. I el cert és que no ha patat tot, segurament, perquè el professorat no ha marxat massivament del sistema. Però no és això l'essencial, tampoc. Vinga, doncs anem per les propostes. Dintre d'aquests tres àmbits que els he dit, primer, polítiques de conciliació, que això està tot per fer en aquest moment, o bàsicament. És molt important potenciar la relació família-escola. Jo els diria a vostès, els que ens estiguin mirant en aquest moment, que què poden fer vostès? Vostè, que és un pare o l'avi, què poden fer? Doncs acompanyar aquest nen, no físicament, sinó a veure com va el seguiment. Aquest seguiment és important. Sigui vostè divorciat, sigui el que sigui, aquest nen vostè ha d'estar per ell. Vostè ha d'anar a les reunions de professors, vostè ha d'anar a les reunions de pares, vostè ha d'anar a saber què passa amb aquest nano. I necessitem que aquestes famílies recolzin el professorat. No que vagin en contra nostre, sinó que ens recolzin, perquè estem cuidant del bé més preciat que tenen, que són els seus fills i filles. I després fomentar les ajudes a les dones amb fills. En el nostre país això és molt minsa, i les dones en el nostre país tenen un grau de llibertat molt petit, molt petit, perquè no poden escollir això, no poden dedicar-se a quedar-se a casa, no poden fer segons què i cuidar la mainada. Doncs certament és un factor que jo crec que ajudaria moltíssim. A nivell sociocultural, jo crec que emetre els programes en llengua original ens ajudaria a aprendre idiomes i a més ajudaria a la lectura, que és essencial. I després potenciar aquesta xarxa de biblioteques accessibles, perquè en tenim moltes, però moltes vostè no té accés, o jo, o aquest senyor que ens està veient, perquè són d'aquesta universitat o perquè són de no sé què, però tot està pagat amb fons públics. Tots haurien de poder accedir-hi, crec, no? Seria lo lògic, no? Per tant, accessibilitat. I a l'àmbit escolar en teníem moltes, però he tingut que reduir-ho molt. Tres coses que crec que són essencials. Una, reformar la formació aquesta inicial que jo explicava del professorat, però també continua, perquè també tot el professorat que estem en actiu necessitem que ens ajudin a millorar, a formar-nos més bé. Després, prioritzar recursos per atendre la diversitat. Si ara es retallen aquests diners per aquests nanos amb més necessitats, que són els que tenen aquestes carències i dificultats d'aprenentatge més essencials, què serà d'ells? És que no podran sortir-se endavant. És que no ens en sortirem així. És vital que això es pugui prioritzar. Quan hi hagi diners, si no hi ha diners, doncs miri, haurem de sobreviure com puguem. Però això és essencial. I després tot el tema de la potenciar la tutoria i l'orientació. Necessitem acompanyar aquells nens, aquelles famílies. Necessitem hores dedicades per això. Necessitem que es posin recursos d'hora perquè aquell professor pugui fer això. Espais per fer-ho, espais dignes, un lloc per seure. És a dir, la gent ha d'estar en condicions que es puguin fer i que hi hagin orientadors, persones d'orientació de psicopedagògica que estiguin dintre dels centres i que ajudin aquella comunitat de mestres a tirar endavant amb tot això. I si pogués, doncs li diria més coses, com equips directius de qualitat i moltes més coses, però crec que no tenim temps. Senyor Melgarejo,
Li dic molt sincerament, vostè avui ens ha ofert un singular extraordinari, ens ha fet compartir els seus coneixements i els seus esforços. Jo sé que això a vostè no li està resultant fàcil últimament, perquè vostè participa en la marató, que dediquem aquest any al càncer. Sí. Vostè té càncer sí. i vostè lluita contra aquesta malaltia, que sap que la superarà, i avui ha volgut fer-nos partíceps dels seus coneixements i li vull agrair moltíssim. Gràcies a vostè, perquè és la primera vegada en tots aquests anys que he tingut l'oportunitat de poder explicar, almenys amb quatre idees, no així, a la població aquí a Catalunya, una mica pues, coses que crec que es podrien fer. Així que moltes gràcies per aquesta oportunitat. No sé si els polítics en faran cas, però segur que desenes de milers de ciutadans saben que hi ha un país que ho fa millor, segur. Nosaltres ho podem també fer-ho molt bé. Estic seguríssim que així és. A la meva escola, mentre he estat de director, pues, vam aconseguir baixar el fracàs aquest que jo vaig anar a mirar a Finlàndia d'un... Teníem un 20% fa, doncs fa 9 anys o 10, i en aquest moment tenim un 2%. És a dir, que també, si ens organitzem, si tenim clar què hem de fer, penso que podem baixar molt. I dir-los només que doncs, no deixin de lluitar, no solament pel càncer, sinó per aquests fills i filles, que és el tresor de les nostres vides i és el futur del país. Així que no els podem deixar. Gràcies, senyor Melgarejo. Gràcies, de veritat. I a vostès també, gràcies per la seva atenció.